L'independentisme ha perdut la majoria absoluta al Parlament i, si bé cap pas a la política catalana s'entén sense les interlocutòries de Pablo Llarena, es pot dir que és responsabilitat directa de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Quan Pablo Llarena va decidir suspendre els diputats independentistes, la reacció dels dos partits va ser deixar dues coses clares. La primera, que no s'acceptarien les suspensions, i la segona, que no s'alterarien les majories al Parlament. Després de mesos de negociacions en què hi va haver tensió i que fins i tot es va haver de suspendre un ple per culpa del desacord independentista, es va arribar a un pacte. L'acord permetia presumir als partits de no acceptar la decisió de Llarena, si bé trobaven una fórmula amb què finalment acabaven adaptant-se a la decisió del jutge del Tribunal Suprem. Què va passar? Doncs que després de rubricar-lo i votar-lo al Parlament, Junts per Catalunya va decidir que no li venia bé i que volia fer més evident la seva desobediència al jutge Llarena. I Esquerra no va acceptar per darrera vegada una decisió que podia haver compromès el futur de Roger Torrent. I així ens trobem en un Parlament sense majoria absoluta i en el que el primer ple, i un dels més importants, el debat de política general, l'independentisme perd 11 de les 13 votacions a les que aspirava. I mentrestant, Pedro Sánchez i Socapà. El govern espanyol presumeix de que la seva vida del diàleg ha aconseguit trencar l'independentisme i espera seguir fent-ho amb els pressupostos. L'independentisme no és que no tingui majoria absoluta, és que no té una estratègia conjunta. Un fet que ja veiem des de l'octubre passat, que fins ara s'ha anat trampejant, però que a mesura que han passat els mesos ha anat empitjorant fins a la situació actual. I pot anar encara pitjor. Què farà l'independentisme davant els pressupostos de Pedro Sánchez? Com s'aprovaran els pressupostos de la Generalitat? Quina serà la resposta al judici del Tribunal Suprem? L'independentisme ha de prendre una decisió. O es va conjuntament, o es decideix si s'ha d'anar de nou a les urnes.